Benvinguts a aquest especial de Carnaval, el tercer vídeo que va de maquillatge. I per qui no sapigueu qui som nosaltres, som... La Mar! I l'Aurora, si sou nous... Benvinguts! Si sou vells... Benvinguts! Si passeu per aquí... Ai, benvinguts! Ai. Doncs abans de començar, no us oblideu de... donar-li el like, subscriure-us al canal i... donar-li a la campaneta perquè en YouTube us avisi o no dels vídeos que pugem. Comencem! Doncs avui el maquillatge va de fada, vale? Aleshores, com que normalment els pares sou els que maquilleu els fills i estan els nens allà, ja, farem que sigui, serà super ràpid, super fàcil i no estarem gaire estona. Bueno, si podem, ho intentarem acercar una mica, vale? Si no, anirem fet. Per la resta de mortals ho aproparem. Doncs primer de tot, el que farem és posar-li una mica de primer. Aquest és de Liv Rocher, però bueno, podeu agafar el qualsevol que tingueu, una crema hidratant, el que sigui. I com que normalment no tenim a casa 700.000 milions de brotxes, doncs el que fareu és dit, tanca l'ull i li poseu així una mica per sobre, així, amb una banda. Agafem, no fa falta posar-li molt, o sigui... Sí, de fet, els nens a vegades amb la sui tot se'ls hi corre el maquillatge molt ràpid i si els hi poseu crema encara se'ls hi corre més. I a més farem només la part dels ulls així, d'aquesta manera, perquè si no, després agafen, van a la festa, comencen a berenar, comencen a esmorzar i diguem-ne que acaben amb adornats de xocolata. Vale, doncs deixeu que s'assequi així res, un parell de segons, més o menys, i llavors doncs, hi ha trucos perquè quedi el pigment. Aleshores, moltes vegades el que es fa servir és un primer de ojos i no sé què, i no sé quantos, total. Li poses un corrector i ja està. Li poses, agafes així, el que tingueu a casa, si en teniu. Si no, no passa res, eh? Però així queda més fora el tema. Tanca els ulls, poses aquí, i llavors farem una part amb pinzells i l'altra part amb el dit. Aquesta part d'aquí la farem amb el dit, perquè veieu que es pot fer d'una manera i d'una altra, deixem una mica de cuidado i sense cuidar-li l'ull, i li posem així una mica per tota la part aquesta on pintarem. I l'altra, que és amb brotxa, agafarem una brotxa la que tingueu. Si hi ha algú que es maquilli, doncs amb la que faci servir normalment el seu maquillatge, i posem aquí. Jo he de dir que quasi m'agrada més amb posat amb el dit que posat amb brotxa, eh? Sí, això depèn de cadascú. Amb la brotxa, pues, no sé. Si algú té més facilitat o menys, també depèn dels dits si els tens més grossos o no. Vale, pues ja està. Continuem. Aleshores, aquí tenim el que vendria a ser agua color, ¿vale? Que normalment la gent a casa no té agua color i comprar aquests pots per un dia tampoc té sentit. Després tenim aquestes ceres, que és com les ceres que venen pels nens amb més qualitat, evidentment, i es fan servir amb pinzells, aleshores aquestes duren bastant, són bastant econòmiques, estan prou bé, i després vindria tot les ombres d'ojos normals que puguis tenir. Bueno, nosaltres les tenim totes de colorines, de diferents marques, de diferents coses, perquè tu puguis anar fent aleshores el que tinguis a casa. Doncs provarem les dues tècniques, però amb paletes diferents. Farem servir el dit amb una paleta normal i corrent i farem servir les ceres amb els pinzells, perquè les ceres posar-les amb el dit és més complicat. Hi ha ceres d'aquestes que venen al tipus Abacus i així, que són per nens, que també estan prou bé. Per un dia i així no estan tan malament. Ara, espera, que no puc obrir això. Ara ja està, ja ho he pogut obrir. Quin color vols? Blau o rosa? O bé? Blaus. Blaus. Vale, aleshores, començarem amb un color així més neutre, que vindria a ser, per exemple, aquest taronja. Així, per posar-li una mica perquè s'enganxi bé. No massa, tampoc. Així amb el dit, que diu, i difumines, i no sé què, i no sé quantos, i patatí, patatam. Li poses així una mica. Agafes, que farem el blau aquest més fort d'aquí, li posarem amb una part de l'ull i cap a fora, per exemple. Ens podem inventar el disseny que més
ens agradi. Posarem el blau aquest d'aquí clar, més claret d'aquí diferent, el posarem en aquí. A veure, amb els ginots tan precís, però i queda així com dos colors i aquí difuminem una mica. A veure. Que la gent, si veu professionals, ja et diuen, ala, que preloca, què estàs haciendo, que no sé què, que no sé quantos. Ja, però no tenim tots 300 brotxes per poder fer i no te les compraràs per maquillar un dia el teu fill o la teva filla. Farem primer aquest ull i després farem l'altre. Vale? Important, quan comenceu a fer aquí amb els dits, tingueu una tovallolita a mà, perquè si no passa alguna cosa a mi, ai, ai, la tovalloleta, espera, para, anem a buscar-la. Vale? La deixem aquí al costat i ens anem netejant les mans. Aleshores, tenim així la base, se'ns ha caigut aquí una mica de blau, però després ho corregirem, això no passa absolutament res. Aleshores agafarem i, per exemple, li posarem, si teniu llapisos d'aquests infantils o si no, eyeliners d'aquests de purpurina, li farem daurat, posarem així i farem com línies, intentarem acostar una miqueta perquè es vegi i anem posant. Per exemple, posem aquesta aquí, després podem agafar i amb aquesta aquí fer com uns rivets més platejats. Després cadascú pot agafar i crear a su antojo. Que el nen és més petit, que té 4 anys i no es deixa pintar els ulls, no passa res, agafes i poses per aquí sobre una miqueta de color i el fas uns eyeliners d'aquests i els pintes. Que també podeu fer, on el tinc, aquí, que va, jo ho he fet, un eyeliner negre, li poses així perquè es vegi i després per sobre, quan s'assequi, li poses el de la purpurina i ja està. I que el problema després ho farem perquè s'ha de deixar secar una miqueta, perquè si no fas un lío com una catedral. Bueno, i així per acabar doncs podem agafar, i tenim aquestes purpurines prensades, si no purpurines normals que tingueu per casa, agafeu i poseu qualsevol color, el que més us agradi, o el que demani la nena o el nen. Marc, quin vols? A mi m'agrada més, mira, jo vull aquesta blava. Això és verd. Bueno, aquest. Aquest. I després aquest de platejat. A l'altre ull. Bueno, posarem aquí verd amb una banda. Jo ho veig verd. I el platejat aquí al mig. I a més, encara si voleu que quedi més brillant, que a més els agrada en general, tenim aquests toppers que els hi diuen, que és del W7, que són sombres d'ojos per posar sobre de les altres. Aquesta és blanca i li poses aquí una miqueta al mig. I li pots posar aquí al final. I llavors, com que és de fada, pots posar-li per aquí així, sense cap tipus de mirament, en plan de, hola, però què fa? I llavors amb el dit, a veure, amb el dit escampes així una miqueta i queda com brillant. Així. Queda com un il·luminador, queda com una cosa més tranquil·la, diguem-ne. Queda així com la Elsa de Frozen ahir, pues lo mismo. Ara ja s'ha secat el negre. Agafarem aquest color per canviar, podeu posar el que més us agradi. Això no hi ha problema. I repassem aquest d'aquí i així queda el color que ens agrada. Més o menys, tampoc és que sigui lo complicat. I aquí
I... I així és més o menys com queda. Doncs tenim aquesta part ja feta, que l'hem fet con estas varitas, vale? I ara agafarem i farem exactament el mateix però amb l'altre. Aleshores, agafarem, començarem amb aquest, agafarem per exemple aquest pinzell, que és de punta de laga de gato o una cosa així, pinzell plano, tanca l'ull, llavors farem exactament el mateix, vale? Posarem aquí amb el pinzell, farem la meitat, en aquí com que es pot fer servir el pinzell el mateix, eh? El que li hem fet a l'altra banda li faig aquí més gruixut i aprofito el color així, vale. Anem tirant d'aquesta manera. Ara agafem l'altre, que nosaltres en tenim dos perquè així tenim més colors que són diferents, i agafem el blau fosc, que el netegem una mica, però com que tampoc fa falta, perquè en aquest cas és blau, si es barreja tampoc hi ha un gran, un gran drama, amb la mateixa brotxa que els professionals, però has de canviar de brotxa, no sé què, no sé quantos. Bueno, sí, si vols fer un maquillatge professional, fer això poden ser 2 hores, perquè li fas més profunditat, li fas més to, li fas no sé què, li fas no sé quantos, i els nens, pues, són nens, fan el que poden, i els pares o mares són i fan el que poden, bàsicament. No és que ai, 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 no tothom som aquí Picasso pintant nens, a més que estan així, movent-se. Bueno, mentre ho facin amb carinyo i amor, és que al sí. final... Al final què? Obre els ulls una mica, que va amunt. Al final què? No, que... A veure, acaba. Que dic que al final, moltes vegades, sembla que hem de saber fer de tot i ser perfectes en tot i tal, i al final els nens el que valoren dels seus pares és que els hi dediquis temps, que els hi dediquis atenció. L'altre és secundari, és superflu. I que els hi agrada que els pares els maquillin i diuen m'ha fet la meva mama, sí. M'ha fet la tieta, m'ha fet el no sé qui, i si queda més o menys malament. Sí, és molt secundari. Sí. Aleshores, aquí, si veiem que se'ns ha anat una mica al dit, que a vegades passa, agafem una toallita que... i netegem aquí una miqueta i ja està. I no passa absolutament res. Bueno, quasi com tindrem xerrant sense gravar, que sense acabar l'espai del mòbil. He tingut un problema tècnic. Bueno, el que anava dient. Hem fet aquest aquí així, vale, amb aquest, que si tenim un pinzell més fi, podem fer igual, agafarem per no omplir, es pot aprofitar a vegades, es fa per no tenir que estar aquí agafant producte, i fas els fils una miqueta més fins. Vale? Llavors, depèn del pinzell que tinguem, doncs més fi o menys fi. També es poden fer servir aquests que són biselados, que fan així com diagonal. Cap problema. I després, quan ja tenim això fet, doncs el mateix que fèiem abans. Podem agafar i fem amb un eyeliner negre d'aquests així de pinzell, agafar i fer-los seguint el que teníem, vale? Més gruixut, més gruixut, no fa falta que sigui allò perfecte, la línia recta, i després ja ho acabareu de veure, i pues aquí farem el mateix. Que als vostres fills no els agrada que, o els molesta molt pintar la línia dels ulls, pues no es pinta. I ja està. Fas això que estic fent jo ara, ui, fas això així, només per aquesta banda d'aquí. Llavors, doncs, si feu així, amb els colors vius per aquí fora, doncs podeu seguir el color de sota sense cap tipus de problema i queda bé. Cadascú, doncs, una mica la seva imaginació. I ara farem servir, mira, aquest que tinc, que estava buscant l'altre platejat, però farem servir, el platejat al coure, però farem servir després. Llavors, anem fent. També podeu agafar d'aquests, n'hi ha molt econòmics i molt baratos. Aquí, veieu? Llavors aquí, per exemple, podem agafar, per fer-ho una mica diferent, canviar-li i posar per aquí sobre
de l'ull. Agafem la paleta de purpurines, la que tingueu, i quin color vols, ara, Mar? A veure, ara vull aquest d'aquí i aquest d'aquí, el coure, i aquest per mi... Aquest, és com un gris, aquest. Sí, un gris. I aquest. Així que, a veure, aquest d'aquí el posarem aquí al davant, perquè sí. Les purpurines mateix amb el dit, eh? Sí, a totes. Sí, pues això amb pinzell no... No es pot, és bastant... Jo a vegades el que faig servir, que em va prou bé, són els, saps aquelles coses que no són pinzells, aquells cotonets dels ulls? Sí. Jo això a vegades ho faig servir. Per canviar, farem servir aquest, que és el mateix que aquest blanc d'aquí, vale, però aquest és d'Essence, que no té cap problema. Aleshores, doncs, podem posar-lo aquí. Una mica, és sombra de ojos, però nosaltres el farem servir com a brilli-brilli, perquè es vegin brilli-brilli. Aquí, així. Vale, si volguéssiu, li podríeu agafar i posar una mica de base primer i així, però tampoc és necessari pels nens petits. Si sou més grans i voleu fer, cap problema. És així, amb el dit li donem així una miqueta. Sí, si no amb l'esponja també podries fer-ho. Mira, amb una esponja, qualsevol tipus d'esponja i així. Fem així perquè es vegi més brillant. Que si tinguéssiu un il·luminador, el podríeu fer servir perfectament i no hi hauria cap tipus de problema. Aleshores, que el nen és més gran o la nena és més gran i es vol pintar els llavis i així, cap problema, agafeu un pintallavis normal i li pinteu. Que no? Pues no. Normalment els petits, com que acaben plens de xocolata, se'ls hi pintes al principi, ai, que bona, que bona, i després ja... Ja està, per ja què? Està. Jo normalment els que són més petits de 7, 6, 7 anys, els hi pinto d'aquí cap a dalt. Sí. O si els hi pintes així, els hi deixes aquí com la boca suelta, perquè els nens de 4 o 5 anys és un desastre. Sí, perquè ells veuen i veuen per expressió, en fi. I després, ah, xup! Tots els mocs. Sí. Llavors veus a l'Spiderman amb els mocs penjant. Pues... complicat, vale? Bueno, i per acabar, per mi és opcional, vale? Però tenim aquí això, els polvos translúcids, vale? Que és perquè no se'ls hi mogui, que els hi duri més el maquillatge i així. Aleshores, doncs, agafes una brotxa normal, d'aquestes de cara, una miqueta, poses aquí els polvos sense passar-se tampoc, una mica així suau, per aquí on hi ha l'ull, amb la purpurina més tranquil, i això, doncs, en 5 minuts ho tens fet. Hola, aquí se m'ha anat. En 5 minutets ho tens fet, sense cap tipus de problema, tens els nens contents. Si són més grans ja t'hi pots dedicar a fer això, pues ja més elaborat, que si no sé què, que si fer-li floretes, que si... o estrelletes o el que sigui, i ja està, i no hi ha més. Doncs anem a fer una mica la valoració final. És senzill. Sí, a veure, clar, hi ha una cosa. Aquest té l'avantatge de que pràcticament són coses que tots tenim a casa, que no és gens difícil d'aconseguir. Aleshores, clar, és més senzill, és veritat. És una paleta, amb una qualsevol paleta bastant bàsica, pots fer-ho. Exacte. Aleshores, clar, és la cosa aquesta d'ostra, per sortir, que no et vols gastar res de maquillatge, que no d'allò... Jo crec que està per fer, a mi m'agrada com queda. Sí, sí, sí. Aquesta, clar, aquesta es veu molt més elaborada, evidentment, dintre de que són maquillatges per nens de 3, 4 i 5 anys, que teniu en compte que no podeu estar mitja hora maquillant-los. En 5 minuts la cosa ha d'estar feta. I els de 6, 7, 8 anys es pot fer igual, vale? Llavors doncs sí que com que estan més quets i així, pots anar barrejant colors i anar fent i fer difuminats, si tens pinzells pots anar
fent a poc a poc. Clar, potser algun altre dia fem un vídeo dedicat als nens i nenes que són més grans i veureu que es poden fer moltes més coses, però clar, haurem d'estar asseguts molta més estona, perquè maquillatges super elaborats en 5 minuts simplement és que no existeix. Sí, tots els llibres aquests de maquillatge infantil que veus allà un lleó super ben fet o no sé què, són hores de maquillatge. Sí, t'hi has estat molta estona. Dintre de que puguis haver anat ràpid, mitja hora no te la treu ningú. I mitja hora per un nen, pel comú de nens, de 4, 3, 4 anys i encara fins i tot de 5, no és viable. Bueno, tothom sap qui té a casa, però... Vamos! Però no és viable. Llavors, quan fan aquestes sessions de fotos, agafen, fan una part, juguen, tornen això, fan l'altra i van fent a poc. Doncs fins aquí el nostre vídeo especial de maquillatge de Carnaval. I demà tindrem l'últim. Per cert, si teniu qualsevol comentari, pregunta'ns, ho podeu deixar aquí baix i nosaltres us llegim i us contestem. Adeu! Adeu.